Hola, què tal? Us saludem una setmana més des de l'Apunts, el magazín cultural de TDCAM. Al programa d'avui viatjarem gairebé 20 segles enrere, tot plegat per parlar del taller Toquem els Romans, que celebra el jaciment arqueològic de la Llosa i el festival Tàrraco Viva, que aquests dies ha començat a Tarragona. Sumar-hi i comencem! Avui, a l'Apunts, visitem el taller d'art de la cambrilenca Dolors Ruiz. Coneixem Pedres que ratllen, el darrer treball discogràfic de Cris Juanico. Ens endinsem en el món dels romans a través del Festival Tàrraco Viva i del jaciment arqueològic de la Llosa. La recomanació literària, Maneres de viure per sempre, de Sally Nichols. La pel·lícula, El príncep de Pèrsia. Avui hem volgut conèixer la pintura abstracta i creativa de l'artista cambrilenca Dolors Ruiz. Per fer-ho hem anat fins al seu taller d'art i restauració del carrer Balears de Cambrils. Allí hem trobat una mostra permanent de la seva obra. Faig un tipus de pintura que és abstracta, ho intento treballar, buscar el que és l'experimentació, amb tipus collage, faig servir molts papers, llavors faig servir tant l'acrílic com els aerosols també, una miqueta de tot. I llavors el que intento és buscar un equilibri entre les formes, entre els colors. Dintre de la pintura que faig jo, sempre ha sigut una pintura abstracta. Mai he fet una pintura realista. Com per exemple, ja veureu després que mon pare és molt de paisatges i així. Vull dir, jo he agafat un altre camí. Mai estic dins d'una línia que dic, bueno, agafaré aquesta línia i no la deixaré, no? És a dir, que és més aviat que es fa ell que no pas que el faig jo, no? Vull dir, a mesura que va passant el temps, el quadre, doncs me diu, ara necessitaria això, necessitaria l'altre. Quan he acabat un quadre és quan dic, a mi m'agrada. I és així quan... Però clar, és que l'abstracció és, per mi, vull dir, és molt personal. En el cas de la meva pintura, segurament molta gent intenta veure coses. Ai, allí veig una cara, allí veig no sé què, no sé quantos. Cada un veu el que vol, o el que el quadre l'inspira, no? Però vull dir, jo no busco mai que hi hagi que es vegi res. No busco que es vegi res. Busco que el quadre digui alguna cosa. Entens? Més que veure, que digui. Vaig muntar la galeria, havia fet Belles Arts i jo aquí al meu espai ja veieu que és on pinto, on restauro, que també faig restauració, i llavors tinc la galeria on tinc els quadres que faig jo i el que fa mon pare. Bueno, els objectes que restauro més que res són de caràcter molt personal, no? Vull dir, el típic una persona que té una cadireta, que té un moblet, vull dir, és molt a bast del poble, no? A casa meva sempre hem vist la paleta amb els colors, perquè mon pare de tota la vida que pinta. I bueno, jo primer vaig fer uns altres estudis, no sé què, i després vaig, no sé, me va agafar com la vena, o la vaig acabar de descobrir,
i llavors vaig fer Belles Arts a Barcelona. I llavors és això, que al principi no m'hi dedicava com m'hi dedico ara, però al final vaig prendre una decisió i que és molt difícil viure de tot això, doncs a veure, tirem endavant. Jo penso, i jo entenc a la gent, la persona que no li interessa l'art, vull dir, mai es comprarà un quadre, no? Perquè tens moltes altres opcions molt més barates. A veure, hem de ser realistes. Però, això no ha de fer que decaigui mai, no? Ni la producció d'art, ni que la gent pintem, si venem més, si venem menys. Jo penso que, a veure, que sí que t'hi dediques a això ja és important, però el que realment és important és que no decaiguem mai, no? Que tirem endavant. El cantant menorquí Cris Juanico presenta Pedres que ratllen, el seu nou treball discogràfic on hi trobem la seva vessant més rockera. Es tracta d'un disc on apareixen lletres de la seva terra i de la vida mateixa. Nosaltres hem volgut parlar amb ell per conèixer una mica més d'aquest nou treball discogràfic. Carrer et sona intempestiva que vull recórrer. M'agrades més humida. Ratllar és parlar més del conte, diu el diccionari. El que passa que a Menorca ho hem acceptat com si fos parlar, precisament. I Pedres que ratllen és una mica una metàfora, tenint en compte que l'entorn allà on visc és Menorca. Menorca és una illa que a part de vent, que n'hi ha molt, també hi ha moltíssimes pedres, ja sigui a nivell de monuments d'altres cultures i civilitzacions que han passat per allà, fins i tot al mig del camp. És a dir, Menorca és una illa de 50 per 30 quilòmetres que està dividida amb uns murs que es diuen paret seca, que en tenim més de 10.000 quilòmetres. Vull dir que pedres en tenim per tot. I crec que les pedres són una mica el que queda de moltes històries i de moltes aventures que han passat, i una mica és aquesta metàfora de dir, ai, si les pedres parlassin, doncs això. Penso que parlen. Mirant amunt s'estaranyines. Ara feia aproximadament 4 anys i mig que no feia un disc en temes propis. Després de l'impàs o de l'experiència amb l'original Jazz Orquestra del Taller de Músics, fent estàndards de jazz, vaig fer 2 discos. He fet 2 discos i després també me'ls vaig trobar després de 6 anys de no fer disc amb ells. I ara tocava, crec que, tornar a enganxar una mica aquesta via que a mi és la que poder més m'estira i més m'agrada, que és la de la composició de temes propis i una mica enganxar. És com una espècie de tornar enrere amb la línia de rock o de pop-rock que vaig començar, que és la que em va ensenyar una mica aquest camí de la música amb el Ja t'ho diré, que he continuat, evidentment, encara que mentrestant vagi tastant d'altres fonts. Un verse cruel amb pedres que es refreden, però mai sabré. És un disc musicalment eclèctic, es mou amb uns paràmetres bastant amples estilísticament, però en tot cas jo crec que té ho hem planxat amb un tipus d'arranjaments bastant simple. Jo diria que no simple ni senzill, sinó que allò que una mica són molt concrets
no hi ha revestiments molt grans d'arranjaments, de seccions de cordes i vents i moltes guitarres, sinó que és un disc que a més s'ha preparat per fer, primer per tocar en directe, és un disc que l'hem rodat en directe i després l'hem enregistrat. I això jo crec que ha fet que evidentment, la sonoritat sigui d'un caire molt més visceral i molt més directe. Mirant amunt, s'estaranyines, traïdor rellotges volen fer ferides. Mirant amunt. El Pedres que ratllen està farcit d'històries. Jo penso que aquesta vegada m'he situat més com un observador i no tant com un protagonista. Sí que hi ha algunes cançons on el protagonista sóc jo, però sí que n'hi ha moltes més on són històries de lluitadors. Des de la història d'una degradació de la relació d'una parella fins a aquella persona que ha pres una decisió i se n'està donant que es va equivocar i vol tornar enrere, però no pot tornar enrere perquè l'únic que li queda del que hi havia es pot dir que són miques, no? O aquella persona que, com molts, que arriba el divendres, i està cansat de treballar o d'estudiar i el que vol és festa i poder aquesta festa està en un límit o traspassa uns límits una mica perillosos i una mica és el concepte aquest. Però sí, són històries de gent del carrer, històries que he anat recollint de notícies dels diaris, de coses que m'han contat gent coneguda, gent desconeguda. Hi ha cosa personal, però hi ha una mica de tot. Els temps no em criden, records futurs que ja vindran mentre... Aquest disc, com els anteriors discos meus en solitari de rock, vinc acompanyat dels Mas de Benigall, que és la banda que normalment m'acompanya tant en la gravació dels discos com en els directes. I llavors una banda que ara s'ha ofert precisament una renovació i que també ha fet que aquesta renovació li ha donat un aire nou en el disc, evidentment. Els elements jo crec que són importants a l'hora d'executar les cançons i en aquest cas no vull dir que sigui millor o pitjor, senzillament que crec que és diferent. Mirant amunt, s'estaranyines, traïdor rellotges volen fer ferides. Mirant amunt, el cel m'espia, putes rellotges volen fer la guisa. Toquem el romanç és el títol d'un taller que s'ha organitzat la setmana passada aquí al jaciment de la Llosa de Cambrils, un taller que repetirà aquest cap de setmana. Està organitzat pel Museu d'Història de Cambrils, però també forma part del Festival Tàrraco Viva de Tarragona. Avui el que volem fer és conèixer una mica totes aquestes activitats que s'organitzen entorn al món romà. Per això ens acompanya el director del Festival Tàrraco Viva, Magí Saritjol. Magí, bona tarda. Hola, bona tarda. Magí, per qui encara no ho coneixi, què és Toquem el romanç? Toquem el romanç és una activitat que organitza el Museu d'Història de Cambrils amb col·laboració amb professionals de divulgació històrica com és Clarmont, que ha fet un treball de maquetes molt pioner a l'estat espanyol, i amb la col·laboració també dels veïns del barri de la Llosa, la qual jo crec que és una experiència integral molt interessant, és una manera de dinamitzar un jaciment arqueològic. Pensem que els jaciments arqueològics, quan ho veuen arqueòlegs, de seguida s'entusiasmen i és el gran jaciment i tal, però la gent quan visita un jaciment arqueològic el que veu són
marges, és a dir, són pedres, sí, més o menys grans i tal, però clar, no hi veuen el valor. Per veure el valor s'ha d'explicar, i de quina manera el Museu d'Història explica el jaciment? Doncs ho explica de manera viva, tocant, amb la gent participant, explicant-se de l'entrada doncs, el conjunt com era. Tindran unes maquetes que es poden tocar i que es poden veure l'evolució de la vila, des d'ara que és runes, fins quan es va començar al segle I i fins a les acaballes del món romà. Tot això fa que quan la gent visita, entra al jaciment, ja té una idea prèvia de com era, de l'importància d'aquest jaciment i què era això, no? Perquè a vegades una vila l'entenem com una vila només d'estiueig, i evidentment les viles eren viles per viure-hi, però també eren centres de producció agropecuària. Hi havia ramats, hi havia conreus, aquí segurament també hi havia comerç marítim, perquè estem al costat de la platja i per tant segurament devien utilitzar això per comerciar amb oli, vi, segurament amb Tàrraco, és a dir, que és la ciutat més propera, i per tant tot això s'explica d'una manera viva i amb maquetes. I quan entren al jaciment, amb el Toquem els Romans, veuran una visita on els veïns de la Llosa han creat com un petit grup de reconstrucció històrica, i amb el vestuari de l'època, amb estris de l'època, hi ha trets de l'època, els hi faran veure una miqueta el dia a dia de la vida quotidiana en una vila romana. Jo crec que la gent que participi en això se sentirà molt privilegiat de poder tenir un jaciment romà explicat d'aquesta manera. Per tant, jo felicito de tot cor al Museu d'Història de Cambrils perquè és una iniciativa magnífica i fixem-nos a més que no només divulga, sinó que implica la ciutadania de Cambrils. És a dir, cambrilencs participant en el jaciment. I això, que ens sembla normal, no és tan normal. És a dir, hi ha molt pocs llocs a Europa on la gent visqui el patrimoni de primera mà, és a dir, se senti seu i participi. El normal és que estigui en mans només de gestors museòlegs, que està bé, però que no passen d'aquí. Llavors aquest jaciment, d'alguna manera, l'any passat ja es va començar aquesta tasca i de col·laboració amb el Festival de Recoviva, i jo crec que és un bon exemple de gestió del patrimoni en viu. I creiem que això s'anirà ampliant. De fet, l'objectiu d'aquesta llei és divulgar la història dels romans, que també és l'objectiu del festival. És exactament el mateix objectiu, i a més per intentar fer, no entendre, sinó interessar a la gent pel passat històric, hi ha dues maneres. Una és fer veure les semblances i l'altra és fer veure les divergències. És a dir, si expliques el que eren de diferents, els agrada molt, atrau, perquè és molt diferent, però si expliques també que érem iguals també agrada. Per tant, és a dir, a la vida quotidiana segurament se trobaran coses igual que ara, la senyora que està cuinant pel migdia per poder menjar, llaurant, i després hi ha coses molt diferents. Doncs jo que sé, tot el tema d'esclaus, tot el tema de latrines, aquestes coses és bastant diferent. Doncs això atrau molt, i jo crec que és la millor manera de que al final la gent senti empatia pel passat. Això no és una cosa rara que els va passar uns extraterrestres. No, això els va passar als nostres avantpassats. I alguns elements d'aquesta cultura, els nostres avantpassats, ens han arribat a nosaltres. Jo em va dir que una de les coses, fixeu-vos si és important el passat romà, que no estem fent altra cosa que parlar amb un llatí evolucionat. El català és un llatí evolucionat, per tant, començant per l'idioma ja els hi devem un munt de coses. Això genera molta empatia, a la gent li agrada, conèixer l'origen de la seva cultura agrada molt. I aquesta és la millor manera que la gent s'interessi pel patrimoni. El Festival Tàrraco Viva se centra a Tarragona, però no només a la capital, sinó en altres punts on hi van habitar els romans. Sí, el nostre interès és que el Festival Tàrraco Viva no sigui exclusivament un festival de Tarragona ciutat, sinó que sigui un festival del territori de l'antic Àger tarraconensis. És a dir, allí on hi hagi restes romanes del Camp de Tarragona, creiem que el festival ha de tenir seu, i per tant ja estem treballant en aquesta línia. Cambrils ja fa 2 anys, Altafulla Constantí ja fa diversos anys que participen fent activitats, això ho incrementarem, i l'any que ve segurament incorporaran també Roda de Barà. Se tracta de fer un interland del festival que reflexioni sobre el conjunt del territori, no només sobre el centre matriu que era la ciutat de Tàrrega, sinó que entendre el territori tal com l'entenien els romans, que l'entenien en una ciutat que era, diguéssim, el cor que bategava el territori, però després tota una sèrie de conjunts de viles suburbanes i urbanes i de producció agrícola que alimentaven també la ciutat i que estaven en relació a la ciutat. Jo estic convençudíssim que a aquesta hora del matí de fa 2000 anys, senyors d'aquí, treballadors d'aquí la vida, segurament sortien cap a Tàrrega per fer algun negoci, per vendre alguna cosa, i això devia passar quasi cada dia. És a dir, l'habitual era l'intercanvi i la relació entre la ciutat i el seu entorn. Fer això al festival és una evidència, em sembla, palmària, no? I bé, tenim molt d'interès en que altres poblacions del Camp de Tarragona entenguin el patrimoni romà com a alguna seu també. I si podem ajudar des del paraigües del Festival Tàrraco Viva, nosaltres encantadíssims de poder ajudar i donar empenta a projectes que d'altra manera tindrien més dificultat de sortir. En aquesta edició heu preparat més de 400 actes?
Sí, en època de crisi és quan t'has de posicionar, en època de crisi és quan has de créixer, en època de crisi és quan has de dir, bé, doncs què cal, més treball, doncs hi ficarem més feina. Que costarà més? Sí, però ens hi posem. I hem ofert un programa que creix més d'un 30% respecte a l'any passat, amb espais, amb activitats, amb nous formats. Per què? Perquè volem que el públic de Tarragona Viva segueixi pensant que el seu festival va a més i que estem treballant amb la mateixa il·lusió o més que mai, malgrat la crisi ens sortirem. Alguna novetat d'enguany? Bé, hi ha més de 50 novetats, amb la qual cosa es faria una mica difícil explicar. Alguns formats nous, per exemple, aquest any fem una col·laboració amb el canal d'història, amb History Channel, i ens cedeixen documentals arqueològics sobre l'època romana que projectarem gratuïtament a la plaça del Rei i a la plaça del Fòrum. Tenim més activitats de reconstrucció que mai, amb novetats. Tots els grups de Tarragona presenten novetats aquest any, això és habitual de cada any. En fi, hi ha un munt de novetats, hi ha coses igual que l'any passat, perquè sempre, a veure, el programa, com que és tan extens, la gent no el pot veure tot. El que fem és repetir-ho diversos anys, llavors la gent que no pot veure aquest any ho veurà el següent. I per tant, al final tothom acaba veient de tot, no? Però això també ens fidelitza molt al públic, és a dir, la gent veu les novetats, veu alguna cosa que es va deixar l'any passat, sempre li queda cosa per veure i per tant tornen l'any que ve. És a dir, és una manera de fidelitzar el públic. Algun acte d'aquells que diguis, carai, val la pena d'anar? Ja sé que em diràs tots, però destaca'ns en algun. És que saps què passa? Que depèn de... Hi ha gent que li agrada les coses més massives, hi ha gent que li agrada les coses més tranquil·les, per tant, es fa difícil, no per dir-ho, és a dir, a mi particularment m'agraden, algunes coses m'agraden més que altres, no? Però què proposaria? A veure, una cosa que a mi em sembla que seria bàsica, i m'amullo una mica, com veurà, és el concert de música de l'Udi Senici. L'Udi Senici és un grup italià de músics professionals que fa molts anys que es dediquen a la reconstrucció dels instruments i intentar recrear com podien sonar aquests instruments en època romana. Us asseguro que és una experiència única, és a dir, aquí a Espanya només venen a Tarragona, per tant no els podreu veure a cap altre lloc, i fan una música. Ells, evidentment, avisen que allò no és música romana perquè no ens ha arribat partitures. Però diuen, potser això és el més semblant al que podien sentir un romà de música en aquella època. És una experiència fascinant, és a dir, hi ha una barreja entre música, diguéssim, que la reconeixes com a occidental, però hi ha tocs molt orientals, és a dir, una miqueta com els mantres de Tibet, del Nepal, aquella música que es va repetint i va pujant de nivell segons les repeticions, és una música molt romana, no? I clar, te sobta molt que l'essència de la cultura occidental a nivell musical tingui unes arrels molt semblants a les orientals. Realment és fascinant. Llavors, hi ha un moment, per exemple, hi ha un moment dels concerts del Ludi que la Cristina Mainero, que és una de les formants del grup, que es canta amb una lira una nana. Però clar, cantar una nana en llatí amb una lira sol, que sembla una cosa que pot dir això, emociona, vull dir, és molt emocionant. Vull dir, realment el llatí, que el tenim assimilat, la gent més gran que va estudiar llatí a l'escola, al batxillerat, un idioma així com una miqueta d'orillo, no? I sents una nana i té una musicalitat, és un idioma que té un francès quasi de jazzístic. I clar, una nana romana en llatí li sorprèn molt. Jo crec que és de les millors coses que poden veure. Doncs Magí, moltes gràcies per explicar-nos una mica més sobre el Festival Tarragona Viva i tota la tasca que feu al seu voltant. A vosaltres, i com sempre, encantats de col·laborar i esperem que aquesta col·laboració amb Cambrils sigui molt més profitosa per tots i que creixi. Doncs ja ho sabeu, si voleu participar del Festival Tarragona Viva teniu una cita, ja sigui a la ciutat de Tarragona o als altres pobles on també s'organitzen activitats, com és el cas de Cambrils. Teniu temps fins al dia 30 de maig. Si voleu més informació podeu consultar a la web www.tarracoviva.com. Maneres de viure per sempre, de Sally Nichols, és la recomanació literària que ens arriba aquesta setmana des de la Biblioteca Pública Municipal de Cambrils. Es tracta d'una novel·la que parla d'en Sam, un nen d'11 anys malalt de leucèmia, que ens explica les seves vivències i els seus darrers mesos de vida. Hola, avui us volia comentar aquest llibre, Maneres de viure per sempre, de la Sally Nichols. Aquesta autora és una autora anglesa molt jove, va escriure el llibre amb 23 anys, i ha estat guardonada amb molts premis i per això l'han traduït a moltes llengües, entre d'elles el castellà, amb un títol ben diferent que es diu Esto no es justo, i ha estat l'autora revelació jove de la literatura anglesa. Maneres de viure per sempre ens parla d'un nen d'11 anys que es diu Sam i que està malalt de leucèmia terminal. I llavors ell necessita escriure en un dietari les seves vivències i els seus desitjos en els últims mesos de la seva vida.
El dietari està escrit en primera persona i, per tant, coneixem molt bé la seva opinió sobre les coses, però de retruc coneixem els altres personatges de la història, els seus pares, els seus mestres, també un altre nen amic seu que es diu Fèlix i que també està malalt de càncer i que té una visió de la vida molt diferent. I una mica a través d'ell coneixem com afronten els altres personatges, les persones que l'estimen, el fet de la mort i de la malaltia. L'originalitat de l'obra recau una mica amb la manera com explica el Sam tots aquests desitjos i aquestes vivències, que ho fa a través de llistats, com per exemple un dels llistats Maneres de viure per sempre, on explica, que és el títol, on explica com les persones podríem arribar a ser immortals. Altres maneres ho fa per parlar de la mort és a través de preguntes que ell li diu preguntes sense resposta o preguntes obertes, on el mateix lector pot reflexionar i trobar la seva pròpia resposta a preguntes una mica difícils, com per exemple, o essencials, com per exemple, per què ens hem de morir, on anem quan ens morim, o per què Déu fa que els nens emmalalteixin. L'obra té un objectiu molt clar, que és parlar de la mort obertament, però fuig del que és el sentimentalisme, encara que és una obra tendra, i ho fa a través de l'humor i del realisme, intentant no furgar en els moments més difícils de la malaltia, i això fa que nosaltres, quan llegim, ens puguem prendre el llibre o la història amb una certa distància. És un llibre que us el recomano moltíssim. Ha sigut el guanyador del Premi Atrapallibres d'enguany en la categoria d'11 a 12 anys. Als nois i noies del Club de Lectura els hi ha agradat molt, perquè és un llibre fàcil de llegir, és un llibre amè, és un llibre tendre, és un llibre que és divertit, però que sobretot ens fa reflexionar, i sobretot els joves, sobre un tema difícil, que és la mort, i que moltes vegades els adults intentem amagar o, si més no, fer-lo una mica més dolç. Els productors de Hollywood no només cerquen històries, els llibres o els còmics, els videojocs també són una bona font d'inspiració. Aquest és el cas del Príncep de Pèrsia, un dels clàssics dels videojocs que ara arriba en versió cinematogràfica. Aquesta és, doncs, la pel·lícula d'acció i aventures que es podrà veure aquest cap de setmana al Cinema Rambla. ¿Te has preguntado cómo has podido encontrar tal tesoro? Los dioses tienen un plan para ti, un destino. He visto su poder con mis ojos. El film ens presenta el fill del rei Shahraman, el príncep de Pèrsia, derrotant el totpoderós Maharajà de la Índia amb l'ajut del seu visir. D'entre els tresors del Maharajà es troben un enorme rellotge de sorra i una daga, però només el visir coneix els terribles poders d'aquests objectes. És aquest qui, precisament, enganya el príncep perquè trenqui el rellotge i alliberi les sorres del temps. Això converteix a tots els presents en criatures de sorra, inclòs el rei, pare del protagonista. De fet, el príncep haurà de buscar la manera de resoldre el problema amb l'ajuda de Farah, la filla del Maharajà. L'aventura està basada en el videojoc del mateix nom, que va marcar el ressorgiment de la saga de tot un clàssic de l'inici de l'oci informàtic als anys 80. Asesinos. Infunden terror a aquellos con los que se encuentran. Un príncipe tan noble, saltando para ayudar a la bella indefensa. ¿Quién dice que seas bella? ¿Por algo será que no me quitas los ojos de encima? ¿Serás yo? ¡Buscadlo! El templo superior está custodiado por un demonio. Dastan y la daga. Si quieres, regístrame. Tendrás que hacerlo muy a fondo. Es el momento. Hay que salir de aquí. En
Amb el Cinema Rambla arribem al final del programa d'avui. Abans de marxar, però, us volem proposar algunes activitats culturals. I és que avui, demà i diumenge el Tricicle presenten Gàrric, el seu nou espectacle d'humor que es podrà veure al Teatre Fortuny de Reus. L'altra opció és diumenge a les 6 de la tarda a la cripta de l'Ermita de Cambrils, on Xavi Lozano presenta Tubs del món, un espectacle familiar. Nosaltres ens acomiadem tot esperant que, com sempre, gaudiu de la cultura. Adéu-siau!